El vermut popular de la Festa Major de Sant Roc va tornar a ser tot un èxit i és que molta gent es va plegar a la plaça Coll de Balaguer el dissabte al migdia formant una llarga cua, tot per degustar el menjar que la Comissió de Festes preparava per l'ocasió. A més, enguany hi havia una novetat amb un caire d'allò més solidari. Es tractava del preu del vermut a 50 cèntims, un import que es destinarà íntegrament a l'ONG Colam. I per digerir el vermut, res millor que ballar al ritme de la música que sonava a la plaça Coll de Balaguer un any més. Així, veïns, visitants i turistes que hi van participar van combinar solidaritat i diversió en el marc de la Festa Major.